I després d'aquesta crida i denúncia també de pas, anem a fer bé la nostra denúncia particular amb el Marc Buixaderes. Què tal, Marc, com estem? Molt bona tarda. Bona tarda. Molt bona tarda, amb moltes ganes de tornar i d'explicar-vos el tema que us porto avui, que també és un tema semi de denúncia, com fem sempre. Em podeu punxar la primera imatge? Vale. Què és això? Perdona? A què us recorda? A què us inspira? Què us recorda? Egipte. És un faraó. Exacte, doncs veníem... Avui el tema va una mica de faraons. No m'he tornat boig, ara hi tornarem. Simplement us dic... Estàs fent un spoiler d'alguna cosa? Us ho dic perquè arriba un punt que ens sembla que els faraons han desaparegut i no és així. Però anem a buscar una mica l'origen del faraó i sobretot l'origen d'aquesta manera de portar-lo. Per què es feia? Per venerar la figura del faraó, perquè la podia ver des de baix ho veiés. Vale? Dit això, ara, el 2021, sembla... 22, perdoneu, que ja no sé quin any visc. El 2022 sembla que els faraons han desaparegut. Alguna processó de Setmana Santa i poca cosa més, no? Exacte. Però no és del tot així. Exacte, anem a la següent imatge. Aquí tenim, són faraons moderns, faraons d'última hora. I si anem a la següent imatge, això, aquí en tenim un altre. Però, si us hi fixeu, aquí el que es veu, això, per qui no ho ha vist, és una estació de metro, És una estació de metro i aquí el que passa és que hi feu la connexió amb els faraons, passem de la P de poder a la P de pringat. Vale? Bàsicament, el pringat que ha de carregar la cadira. D'acord? Perquè no hi ha altra manera de fer-ho. Clar, aquest amic meu és l'Àlex. L'Àlex té la sort de tenir dos amics mazaos, allò que fan crossfit i el poden pujar entre els dos. Què passa? Quin és el problema? Que no hi ha gent amb crossfit a totes les estacions de totes les línies de metro de Barcelona i de la resta de països del món. Llavors, què passa? Algunes vegades que hem de fer el que se'n diu particularment una baixada de pantalons, perquè has d'anar a demanar a algú que t'ajudi. Vale? I aquest algú, de vegades, com hem vist en l'anterior fotografia, no en aquesta, sinó l'anterior, doncs no troba la manera. I fixeu-vos que aquest vídeo és divertit en el sentit que aquí l'estan pujant, això seria el mode faraó, vale? I ara veureu un altre mode, que és aquí, si us hi fixeu, no sé, no l'àudio, però mentrestant hi ha una senyora que va dient un font de sugerències. No, sí, segurament un font de sugerències ja l'han omplert. Segurament, exacte. Algú ja deu haver dit alguna cosa. Riem, però és perillós, això, Una ensopegada i alerta. I si us hi fixeu, aquí, moda enxaneta. Això és. Que aquí pujat a coll. Aquí està posat a coll i bé. Un porta la cadira i l'altre porta la persona a coll. Exacte. Versió això és moda enxaneta. Això és ja una altra cosa. I fixeu-vos-hi bé aquí perquè fins i tot hi ha una salutació a càmera, I tenen temps de fer la salutació a càmera. I això, no?, que no hi ha manera. I una de les coses que ens queda és, bueno, doncs, fer això. És cert que no hi ha gent de crossfit a tot arreu. I ara jo us explicaré la meva experiència amb busos i selectivitat. Que direu, què té a veure? Molt, perquè jo soc de Manresa i la selectivitat la vaig haver d'anar a fer a Barcelona perquè és on hi havia el tribunal adaptat que la feia. Llavors jo vaig dir, bueno, agafa el bus
i tal. Però amb 15 dies d'antelació jo vaig fer el meu correu electrònic pertinent per avisar. Ei, que vindré a adaptar-me a l'autobús, vale? Total, que el dia D a l'hora H jo em planto allà, un bus negre, vidres tintats, tipus Equipo A, i el primer que veig i que em tranquil·litza és que portava els típics adhesius blaus de dir adaptat per a persones amb mobilitat reduïda. I vaig pensar, bueno, tranquil, respira, vale? Perquè ja sabeu que respirar i la selectivitat a vegades no són compatibles, però vaig pensar, bueno, respira. Però el curiós va ser que un cop a dintre baixa el conductor i em diu no, jo no tengo constància. I recordem que jo ja li havia dit amb un correu electrònic que sí. No, jo no sé com va la rampa. Tenia la rampa però no la sabia col·locar. Tenia la rampa i no la sabien fer funcionar. Curiós. Vaja. Curiós perquè si tu tens els recursos els has de saber fer anar, no? Però, a més, obren l'autobús i m'hi fixo, dic, coi, aquí falta un forat. Falta el forat per entrar a la cadira. Què havien fet? Havien posat quatre cadires de més per vendre més tiquets. I jo què vaig haver de fer? Posar peu, que per això t'ho puc fer, i asseure'm en una d'aquestes cadires i la cadira va acabar al portamaletes. Mal lloc també, però va acabar allà. Després resulta que un cop acabat l'examen, tranquil·lament, jo vaig pensar, bueno, no tornarà a passar, no tot s'acaba aquí. I apareixo al mig de la diagonal, esperant el bus. I em anaven repetint una frase. Em anaven dient el siguiente seguro que está adaptado. El siguiente seguro que está adaptado. El següent segur que està adaptat. I jo pensava, coll, el següent, total, que vaig agafar un bronzo que ni en 3 setmanes a la platja, tu. Em vaig estar a cremar el cogote, jo crec. Però bé... I va arribar el siguiente adaptado o no? No va arribar. Me'n vaig anar amb tren, al final. Em vaig cansar i me'n vaig anar amb tren. Sí. Sempre ho diem, que el Marc ens porta aquestes històries i que anem rient i que fan gràcia, però que tornen a demostrar de com poc estem adaptats a la realitat de persones amb discapacitat, amb mobilitat reduïda, en aquest cas amb el transport públic. És que hem parlat ja de places de pàrquing, hem parlat de lavabos, hem parlat de transport públic. Anem sumant de la quantitat d'errades i de cagades, parlant clar, que es cometen sense tenir-los en compte. Sí, no, anem sumant i al final parlem de gent, de persones humanes que queden fora. Però aquí, a mi el que em venia de gust explicar avui és això, que tens els recursos, tens la manera de fer-ho, perquè la rampa és apretar un botó, no hi ha més. Tampoc es necessitava una gran titulació i curs específic de 10-20 hores per fer baixar la rampa. Exacte, no es necessitava un curs de mecànica per aixecar la rampa, no? I tampoc se sabia fer. Disculpeu que he estat constipat i es nota, però res, que a vegades això passa i que ens hem de sobreposar al que hi ha, no? Ja, però és una molèstia rere molèstia i sempre acabeu pagant vosaltres per la no adaptació d'aquests mètodes de transport. Avui, per exemple, perquè hem parlat del transport pròpiament dit, però m'imagino el mateix també movent-te per la pròpia ciutat o població, la d'obstacles i obstacles que et deus trobar pràcticament cap a una... Voreres, pals de la llum al mig d'una vorera... Donaria per un altre capítol, sí, de fet... Me l'apunto perquè donaria per un altre capítol segur. Per ser la selectivitat com va anar? No, va anar bé. Crec que va ser una odissea. Sí, i just el dia aquell de l'autobús
vaig fer l'examen de llatí i vaig treure un 10, que em va salvar la selectivitat en llatí. O sigui, que sóc una mica friqui en aquest sentit. No, home, no, per què? Home, collons, que et salvi la selectivitat en llatí. Bueno, escolta, però te la va salvar alguna cosa. És curiós. Si Jo el que trobo més curiós és un 10 a llatí. A llatí, sí. El 10 a llatí. Un moment. Sabries dir-nos alguna cosa en llatí, llavors? O... Hòstia, no, ara... Ah, no, m'ha de dir 10 en llatí. Ara m'enganxes. Digues rosa rosae. Sí, rosa, rosae, rosa. Jo m'esperava un més, un Que t'ha veni, vini, declinat, vinci, home. saps? Que t'ha declinat. Aquí entres amb una idea i acabes fent alguna cosa completament diferent, Però està bé, està Entre bé. egipcis i romans acabarem així. Exacte. Apunta't al tema de les voreres i calçades i carrers sí. i accessos diversos, que Un també dia ho farem, tela. un dia ho també farem. tela. Suposo que et sobrarà material, Marc. Segur. Sempre sobra material i sempre has de Malauradament, treure per material. Malauradament. desgràcia. Marc, escolta, doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. Un altre dia t'esperem d'aquí 15 dies. Moltíssimes gràcies a vosaltres i gràcies per donar-me aquest espai de denúncia. Sobretot ha acabat de millorar d'aquest refredat que cuida't, encara arrossega, cuida't. que està allà acabat d'estar mal curat, això. Poc a poc. Gràcies, Gràcies, Marc. Marc. Adéu. Que vagi bé. Adéu, molt bona tarda.